barcelonins, comparec davant vostre per explicar-vos com està la situació en aquests dies tan durs, en què tota la nostra ciutat i tota la nostra contrada pateix els abusos. Després que el proppassat any va començar el setge, el que més m'amoïna és la defensa dels barcelonins. Els tres comuns hem decidit lluitar contra els borbònics, tot i la retirada de les forces aliades, i hem fet la crida a l'allistament. I tant resistim. Sabem que hi ha més soldats que no pas ciutadans, però no caiguem en el desànim. Sabíem que ells són més. Barcelona, barcelonins, és capaç d'això i molt més. Fa un any vaig comparèixer davant vostre per demanar voluntaris. I la situació que vivim el dia present és tan important que serà recordada els anys venidors. Ostres, collons! Ai! Què són això, petards? Petards, fem cara d'estar de festa major aquí o què? Perdoni un moment. És un arbre. És un arbre. No, per fer una foto. Una foto. Coi, d'on ho ha tret, això? Quasi bé queda tan bé com una pintura. Sí.